El contacte directe amb l'entorn natural de les Terres de l'Ebre i amb l'ambient de poble són dues de les característiques principals que defineixen el turisme rural. Hotels familiars, masies o antigues cases pairals han estat rehabilitades per acollir turistes interessats en descobrir les peculiaritats de la vida pagesa, la gastronomia, la cultura i el patrimoni rural de la regió de l'Ebre. Un centenar d'establiments rurals ofereixen serveis de qualitat per descobrir el delta, els ports, la plana del Montsià i tota la vall de l'Ebre. Les aigües tranquil·les i riques de l'últim tram del riu Ebre són sinònim d'una bona jornada de pesca. La presència del Parc Natural del Delta de l'Ebre i el Parc Natural dels Ports ha propiciat el desenvolupament d'un turisme vinculat a la descoberta de la natura, el medi ambient i la cultura agrícola local. A la vall de l'Ebre i al Delta, en canvi, les propostes estan més orientades a la descoberta del riu i als seus voltants. Tot plegat representa una bona oportunitat de compartir amb la família la descoberta de l'entorn rural. Terres de l'Ebre, on t'aturen els detalls.